és un manobre, però no de cases, Ni de pisos, ni de teulades. ni de celobets. El meu avi és un manobre dels verds. Del verd enciam, Del verd de tomaquera del verd mongeta tendra, i fins i tot del verd de julivert. tot xiulant una cançó antiga, construeix, ordena i dissenya els verds. Mentre estima el fantàstic trencaclosques del petit hort que cada dia conrea. Molt bé, molt bé, molt bé. Aquest poema l'hem escollit perquè tant la Maria com jo tenim família pagesa i ens agrada molt la natura. I bé, pensem que és un tema interessant per fer arribar l'amor per la natura als nens i ara mateix està molt de moda. Es treballa molt l'hort a les escoles i pensem que també es pot apropar les famílies d'aquesta manera i ens sembla molt maco. Sí, nosaltres creiem que bé, que la intenció d'aquest conte, que heu pogut veure és infantil, té rimes fàcils, el que creiem que el que vol fer és acostar una mica això, no? El treball de la terra, l'esforç, els valors, com l'estimar als nens més petitets i que la Lola Casas, que va escriure aquest poema, doncs la intenció era aquesta, no? Una miqueta transmetre tot el que acompanya el fet de cuidar un hort que després et donarà un benefici, però que no només és això, no? Que és un benefici a molts nivells, no és només que mira, planto surt un tomàquet, sí, però després és una que tu has conreat i que tu li has posat amor i que, bé, doncs que tot això és molt bonic de treballar-ho a l'escola. Molt bé. Moltes gràcies.